El campió no regalarà res si fem cas al Barça B 2 a Eivissa 1, en què tan sols la fortuna a les acaballes va evitar l'empat. Els balears ja no juguen res vital contra el Nàstic, però volen afrontar en plena forma el play-off d'ascens. Les dinàmiques són importants i perdre el ritme de creuer mostrat durant tota la temporada seria perillós. Això ho sap l'Eivissa i sobretot el Nàstic, que no espera regals de l'últim obstacle previ al passi cap a Extremadura. Una igualada és suficient per mantenir per darrere l'Andorra, però sortir a empatar normalment acaba en tragèdia esportiva. Anem igual que cada setmana. Anem a anar a Eivissa, anem a intentar guanyar el partit. Crec que és la millor manera de, com a mínim, treure un punt. Però anem a anar, com sempre, a tots els camps, a per els tres. Sapiguent la dificultat que hi ha allí de traure alguna cosa, però bueno, ho anem a intentar, sí. Carlos Albarrán i Fausto Tienza tornaran a l'equip després de complir un partit de sanció, mentre que caldrà estar pendents de l'evolució de Pedro Martín, baixa contra l'Alcoià per una lesió muscular. L'Alcoià Andorra no ha de preocupar. Si el Nàstic no bada, el resultat del Collao serà irrellevant. Jo sempre surto a guanyar. No mai he vist un entrenador, un equip, una directiva que vas a un puesto, a un lloc, a un camp, en la intenció d'anar a empatar, no? Tu sempre que després, pues el punt pot ser, en cas d'empat, pot ser millor, pot ser pitjor, però tu on vas sempre en la consciència i en la intenció de guanyar el partit i d'emportar-te els tres punts. Poc improbable que el Barça B perdi el camp del segon equip del Villarreal, resultat que, si es combina amb la hipotètica victòria grana, situaria els de Toni Saligrat com a subcampions, facilitant així, sobre el paper, un calendari de play-off més avantatjós.